1612. Mira que li he dit de bones maneres, eh? Ves, res. No, sé que no. No sé què cony fer per recuperar-la, Max. Jo tinc bon rotllo amb ell. Deixa que hi parli i a veure si el convenço. Ah, mira, això seria de collons. És que... Saps què li passa al patxoquet? Que em té mania, des d'allò de l'Ivan. Ah, jo l'entenc, eh? Però és que no hi ha manera de fer-li entendre que jo no tinc res a veure amb l'enderrocament de Can Sarró. Hòstia, digue-li que... No sé. Saps què vull dir? Digue-li que sóc un tio legal. Ja parlaré amb ell, però no et prometo res. Ah. Hòstia, Max, és tardíssim, eh? Sí, jo també he de marxar, Home, que no quedes a estudiar aquí. He quedat amb uns de classe per estudiar a la biblioteca i m'hi passaré el dia allà. Hòstia, i tu tampoc vindràs a dinar? Ben, i després al pont i el doble de feina. Ja direu que collons fotré jo aquí sol tot el dia. Hòstia. Què feu aquest vespre? No podeu dir que no, eh? És que hi ha una cosa que... No podeu dir que no. És que resulta que és d'aquelles coses que passen una vegada a la vida. Un concert dels Salvajes. Sí, que vespre estan a Horta, amb un centre cívic d'aquests. Què? Us hi apunteu? Jo ho sento, Beni. Després del curro arribaré fet merda i passo a fotre'm a ballar. Collons. I tu què vas? Què? Digues que no, perquè... És que a la vida hi ha un abans i un després de veure un concert dels Salvajes. Sí. Què? Sí o sí? És que he d'estudiar, Beni, jo. A més, no sé ni qui són els salvajes aquests. Collons! Un grup de la meva època, eh? Hòstia, és que quan els escoltis és quan els collons per terra. Sí, home, sí. Hòstia, si només seran 2 horetes. Els anem a escoltar i cap a casa. Va, collons, passes el dia fora, no pots anar acompanyat un parell d'hores al vespre? Què? Què? Està bé. Però només 2 horetes. Home, com a màxim, eh? Anem? Sí, anem. Et dic alguna cosa d'això del Patxo, eh? Ah, puta mare, sí. Escolta, quedem directament per anar al concert, eh? A les 6 a la posteria. Molt bé, perfecte. Vinga, apa. adéu. Adéu. Ei, Max, què tal? Que t'acabes de llevar? Sí, tio, aixecar-se abans de les 11 és pecat. Quin morro que tens. Com van els exàmens? Bé, ara me'n vaig a la biblioteca a estudiar. Quina mandra, no? No m'animis tant, eh? Perdona, però és que a mi les biblioteques, tio... No sé, em deprimeixen, saps? Escolta'm una cosa. El Beni m'ha dit que us vau discutir l'altre dia, no? A la rebella. Li vaig dir que no pensava tornar-li la guitarra. És que està fotut i tenir-la l'animaria. Mira, a mi em sap greu perquè és el teu pare. Però fins fa no res aquest tio estava amb el Crespo i passo de fer-li cap favor. Ja, però segur que si vols et donarà pasta. És que no és qüestió de pasta, Max. És qüestió de principis. Doncs precisament, el Beni s'ha adonat que la va cagar amb l'Ivan i amb nosaltres. I ha rectificat. I potser tu hauries de fer el mateix. Potser sí. Però aquí m'assegura que d'aquí 4 dies no tornarà a fotre'ns. Ho sento, per la guitarra me la quedo jo. He quedat amb el Beni per anar a un concert de no sé qui. Li volia tornar la seva guitarra, però el Patxo és un capullo i no me la vol donar. Estàs bé? Què és, per la bronca que heu tingut amb el Ros? La Sandra m'ha explicat. Coses de germans. Jo això no sé què és. Suposo que és un dels pocs avantatges de ser fill únic. Aquesta vegada el Ros té molts motius per estar emprenyat amb mi. Doncs si ho tens tan clar, demana-li perdó i ho arregleu. No és tan fàcil. Mira, si he pogut fer les paus amb el meu pare, tu també podràs fer-ho amb el Ros. La veritat, si tot es pot arreglar. Ja he parlat amb el Patxo, però no vol baixar del burro. Deixa estar el Patxo, ara. Deixa estar el Patxo, que he fet una cosa que no te la creuràs. Bé, sí que te la creuràs perquè jo faré que te la creguis, però vull dir que és una cosa que si te l'expliqués a algú no te la creuries. Però, Beni, a veure, de què parles? És que és una cosa de continuïtat. Més que continuïtat, és una cosa brutal. És una cosa que no té marxa enrere, però que és el millor que he fet a la vida. Sí. Una pujada d'adrenalina que ni quan estàvem els imparables. Va, anem, que t'ho vull ensenyar. Sí, és una cosa que no els collons. Que t'has de pasta de moniato, anem. Va, adéu, Ja, tu ja l'espero, això. Anem, Max. Es pot saber on cony anem?
No tenies tantes ganes d'anar al concert? N'hi haurà més de concerts, Max, n'hi haurà més. Però en canvi avui és un dia irrepetible. És el dia en què en Benny Sepúlveda per fi ha trobat el seu camí, Max. Vull dir que hem d'anar com un pas endavant, saps què dir? Cap al futur, mirant cap al futur. I jo sé que tinc calés per continuar vivint així, tranquil·lament, però és que no em vull apalancar, saps? No em vull apalancar. Ja, Benny, però es pot saber de què va tot això? Mira, últimament sento, vaja, que faig les coses ben fetes. Vaig deixar l'agència, l'Ivan, perquè m'estava convertint en un desgraciat i en un prepotent. Hem fet les paus, que això és el més important per mi, Mas, que podem ser pare i fill. Però, no sé, hi ha una cosa que penso i que només em falta per ser l'home més feliç del món. La guitarra. No, és una cosa molt més gran, Max. Vols xurros? Ai. Collons! No domino això. Damunt! Què et sembla?